Jo ja sóc soci d'Òmnium Cultural. I tu ja ho ets. Fes-te'n soci. Catalunya! El pensament d'Òmnium no el tenim ben arrelat. S'hauria de fer una divulgació més extensa, que la gent ho coneguessin més, i a més ara, en aquest moment tan crític que estem passant, hem de buscar les arrels allà on són. Això s'hauria de fer. Nosaltres fem actes públics, ja en fem, però sempre en locals tancats, és obvi. En canvi, aquí és un reclam. Hem trobat hi ha molta gent en els quals els he pogut parlar del Nídia, fins i tot alguns que no sabien encara què era, no? A veure, normalment la gent té una referència d'Òmnium com una entitat que treballa per la llengua, la cultura i el país, però potser no coneix específicament en concret els projectes, no? A mi m'agrada formar part d'Òmnium perquè penso que és un sentiment, una agrupació de sentiments. Tots tenim el mateix sentiment i tots volem el mateix. I llavors una manera de trobar-nos és en un lloc on tots pensem igual. Fes-te'n soci d'Òmnium, només ens faltes tu. Catalunya lliure! Aquí no res. Ala, ja està.